trobem a l'àrea bàsica de Sarrià de Ter, que és una àrea bàsica que té una població d'uns 14.000 habitants en un àmbit semiurbà. El nostre hospital de referència, que és molt a prop, és el Josep Trueta de Girona, que està a 3 quilòmetres. I tenim una àmplia experiència en la tutoria de residents, portem molts anys, jo crec que és un ampli bagatge. No ens podem considerar quasi urbans perquè no és Girona, però té la part més urbana i després té els consultoris locals, que són més rurals, que llavors tens la visió tant d'una atenció mèdica en un centre urbà i en un centre rural. El fet de treballar a l'àrea bàsica de Sarrià de Ter, com que està formada pel CAP i diversos consultoris, doncs permet tenir una visió molt més rural. Per exemple, el fet de treballar en el consultori de Sant Jordi de les Valls fa que hi hagi una relació molt més pròxima amb la població i, a més, hi ha molta dispersió dels domicilis. A l'haver d'anar als domicilis a visitar-los, llavors ens trobem que molts pacients són reticents a anar a l'hospital i fa que haguem de ser molt més resolutius. Les sessions que es fan amb els especialistes de l'hospital que venen per comentar casos ens va bé perquè tenim contacte amb els metges especialistes de l'hospital, tenim més comunicació i a part són sessions que el resident aprèn força perquè es comenten casos i es prenen decisions, t'expliquen tractaments més innovadors que són els que es fan a l'hospital i ens aporten informació a nosaltres aquí a primària. A mi, a l'ambulatori de Sarrià de Ter, em sembla molt bon lloc per fer la residència, i et dic, tant per la proximitat com per l'equip que té entre la part de rural i semirural, una gran varietat de pacients.